Hola, ens trobem a la Torre Glòries, a punt d'entrar a la presentació de la nova temporada de Catalunya Ràdio. Let's go, som-hi! Una miqueta de flix-flix aquí no faria mal a ningú, eh? La ràdio que es veu és veu. Nova temporada dins teu. Bueno, tenim un departament de màrqueting especialitzat. Comencem a veure aquí les autoritats. Hola. Mira ja, deslumbrant. Benvinguts i benvingudes. Saúl Gordillo. A la presentació de la nova temporada de Catalunya Ràdio. I ara l'únic que podem fer és créixer, per tant, a partir d'aquí anem a buscar una segona temporada a per totes. Laura Rossell, moreníssima. Sospitem que s'ha anat a Menorca aquest estiu. S'han visitat les Balears. A tot això ens trobem instal·lats al set de TV3, com qui no vol la cosa. Els companys ens respecten. Gairebé prefereixo anar d'incògnit perquè i intentaré no xerrar gaire, perquè quan xerrem, llavors al Parlament s'estan un dematí, el Vicent ho sap i el Saúl també, parlant de nosaltres, i em sap greu també malbaratar impostos públics d'aquesta manera quan segur que hi ha coses molt més interessants que comentar. No us heu barallat encara? Qui més una persona que fa molt de gimnàs a casa? No ens barallarem perquè jo sóc monitor d'esplai des de fa de tota la vida, per tant estic acostumat a gestionar persones una mica complicades. La paciència. Amb els seus pares fins i tot. Hola, Roger Escapa. Què tal, com estem? Suplement, aquesta temporada, tot igual? Tot igual, pocs canvis. És a dir, jo aquí sóc l'antinovetat avui a la presentació. Quan una cosa ja està ben feta, no cal canviar-la. A quina hora aneu a dormir vosaltres? És que nosaltres fem el programa en directe, m'entens? Jo a les 6 del matí també dic que hi sóc en directe i a vegades no hi sóc en directe. Vull dir que... Clar, tu pensa que el jo suplement... Jo dic que són les 6 i en realitat a vegades són quarts de 5 de la tarda. I avui ha arribat el moment de presentar-vos una cosa que ens feia molta il·lusió i que hem treballat de valent. La Torre de Vidre. Torre de Vidre. Aquell senyor de la fotografia, sí, per mi és Saúl Gordillo. Hòstia, què fots? Però sóc loco, jo? Una mica, sí. El tema del Torre de Vidre, que jo quan heu destapat el cartell pensava que aquell senyor eres tu. Ah, doncs. Tothom m'ha dit que no. No, és el Pere Arquilloé. Què tal, Albert? Albert? Artura. Artur. Ei, Artur! Ei, què tal? Motivat amb aquest projecte? Sí, de puta mare. I què tal aquesta moguda? Perquè so aquest 360... És com col·locar-se, és com fumar petes. I si ho barreges? Si fas rotllo psicotròpics i Torre de Vidre? No ho he provat, això pels més atrevits. S'ha d'escoltar amb auriculars? És molt millor escoltar-ho amb auriculars, perquè el sistema binaural, aquest àudio immersiu, és 360, i llavors quan sents els bitxos que t'ataquen, o hi ha una escapatòria... Uau! Realment la sensació és molt potent. Després d'intentar-ho, buscar que la sigui, la consigui, he trobat el pisco lápis. Follow me. Mentre no se salti cap balla ni es trenqui res, i jo si hi ha croissants, puc agafar-ne un? Moment de la fotografia, certa tensió pel tema mascareta. Sí, mascareta, no? Veurem quin és el desenllaç. Se la treu en un moment, no respiren. En aquesta presentació sembla que només estiguem parlant de les estrelles de la ràdio, dels xarlistes. Aquí tenim els veritables herois, els tècnics allà, pim, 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 ara sona, ara no sona, pim. Es veu... Sí. Clar, és per la gent que té problemes auditius. Jo estic vacunat i vaig en Covid a l'octubre passat. Tu estàs covitós? Jo no estic covitós. Tu estàs covitós, Quim? No, nosaltres tenim la mar de bé. Què tal aquesta nova temporada de l'APM? De l'APM? M'han dit, has de fer una mica de Joel, i dic... Vinga, va. Vale, però és moure't molt, és molt important, vale? Ser així molt irreverent. No, l'APM, deus voler el dit de la tele, doncs ja començarà quan hagi de començar, però jo crec que ens hauries de preguntar pel programa que farem de ràdio, no? Quim Morales. Sí. Segona hora, primera hora, última hora. Última hora ja em puc morir després, ja està, ja les hauré fet totes. Bé, moltes ganes de treballar amb aquesta gent, amb en Joel, amb la Charlie, i a veure què passa a partir de dilluns a les 12, perquè no està molt clar, eh? Bona hora, 12 del migdia, per fer un programa, perquè ja vas molt d'espera, has tingut temps de... Sí. I si despertes a les 11 és com si el fessis a les 9, despertant a les 8, realment. Qui porta la batuta a nivell de... Heu d'estar aquí a les 9 o a les 10? Ostres, això encara no ho hem decidit, eh? Quina hora hem de ser-hi? De quina hora us va? A mi, i hola que t'ho diguis, Quim, perquè en el fons ets... Jo necessito que m'ho digueu, si no, no vindrem mai. Començarem entre les 8 i les 9. Sí, més cap a les 9 que cap a les 8, eh? Sí, bueno, això potser no ho hauríem de dir, perquè això ho sentirà... Queda bé, que com que ens prepararem amb temps. Ens quedarem fins a les 5 de la tarda, després. Això sí, sempre. Doncs moltes gràcies i molta sort amb aquesta última hora. A vosaltres. Sí, reportero, que ets un reportero. Reportero!
don, don, don.